Aquest piano es trobava, era d'Enric Granados, li va regalar Ignaz Pleyel quan va anar a fer un concert a París el 1911. De fet, va fer dos concerts a la sala Pleyel i diuen que li va quedar tan entusiasmat que li va regalar el piano. L'any passat, el 2007, la secció de música celebrava els 90 anys i va ser quan vam començar a preguntar a veure, per poder anar a veure el piano, mirar les condicions en què es trobava el piano, si era factible, i el fet de trobar-se'n aquí doncs, ha facilitat molt més l'acostament del piano amb el públic, no només amb els lectors de la biblioteca, sinó amb la societat en general. Aquest piano, estic segur que si pogués parlar, tindria moltes coses a dir de la música que ha passat pel piano. I si diuen que els instruments, perquè sonin bé, és molt important qui els ha tocat, doncs aquest piano jo crec que ha de tenir una història molt, molt important, que suposo que deu tenir bon rotllo el piano. No? Des dels anys 80 que no s'havia tocat el piano. Es anava fent un manteniment, però no es havia tocat. I sentir Granados aquí, amb el piano, al fons hi havia arribat des del 2005 que estava aquí a la biblioteca, tota una sèrie de connotacions que era emocionant, la veritat. És una cosa d'intuïció, però a mi m'agrada molt tocar amb pianos vells i que m'acompanyin amb pianos vells precisament per això, perquè tenen un so més avellotat, no és tan agressiu, estan com una mica més domesticats, no? tot el material. No? I per això pot ser que alguna vegada pues, no siguin tan àgils, però en canvi tenen una solera i tenen una profunditat que potser un piano modern potser no la té. Té un so molt, molt bonic, té un so d'època, també, i et transporta, eh? Quan sents tocar això el dia aquest que es va interpretar a Granados, ja t'imaginaves que estaves en ple modernisme.